Carlos, un nou fitxatge dels Cards, comença a acumular èxits per l'equip amb el seu estil diabòlic i fa molt content el seu entrenador. Els exteriors dels altres equips no agafen bé ni els flies més fàcils. Quan veu que jugadors com en Nakata o en Cromarty comencen a cometre errors, en Dom perd els estreps i els acusa de no saber jugar. Això enfronta en Dom amb tots els seus companys d'equip i crea molt mal ambient entre els Giants. Enmig d'una baralla, l'entrenador Fujita recorda el lema dels Giants: jugar amb honor, i tots es calmen. En Carlos observa tot això amb un somriure enigmàtic. Avui els Carps, que fa dies que intenten prendre el primer lloc de la classificació, els Giants s'enfronten als Tigers a l'estadi municipal d'Hiroshima. Després de la setena entrada, el resultat és de 6-6. En Carlos, el salvador dels Carps, és el bat. Un fly cap al centre. Serà capaç d'agafar-lo amb Mayumi. Oh, un altre error. En Carlos ha fet un doble i ha donat una gran oportunitat als Cards. En aquests moments els Carps guanyen per 7-6. Com que avui els Giants no juguen cap partit, si els Carps guanyen, compartiran el primer lloc de la classificació amb ells. Recordem que els Giants tenien el número màgic, però quan va aparèixer en Carlos van començar a perdre i des d'aleshores els Carps han anat pujant posicions. Una notícia d'última hora. Els Dragons han derrotat els Whales gràcies al home run del Kiai que els ha permès anotar 3 corregudes. Els Dragons s'estan acostant als 2 primers classificats en la recta final de la Lliga. En aquests moments es troben a només un partit i mig dels Carps. Per tant, ara, hi ha menys de 2 partits de diferència entre el primer i el tercer classificat d'aquesta Lliga. La lluita per la victòria cada vegada és més emocionant. A la Lliga del Pacífic ja fa molt de temps que hi ha una lluita aferrissada entre els 3 primers classificats i ara passa el mateix a la Lliga Central. Benvinguda sigui aquesta emoció. Digui? Sí, sóc l'Ara. Hola, entrenador. Perdona que et truqui tan tard. I ara? Escolta, et truco perquè tinc problemes a l'equip. És per tot allò d'en Carlos. En Cromarty, en Nakata i els altres que han agafat els seus flies et diuen que quan intenten agafar la pilota canvia de direcció. Què en penses tu d'això? A mi també m'ho va semblar. Sí, ja m'ho imaginava. Ara el problema més greu que tinc és en Dom. Ell també havia d'entomar una pilota d'aquestes i no va poder. Però segons ell, el fet que hi hagi tants errors és casualitat. Sí, ja ho sé. A veure si li cau la vena dels ulls aviat. Jo també ho espero. Però segons què li diguem, s'ho pot prendre malament. Ja ho sé prou. Justament et truco per si pots parlar tu. Vol que miri de fer-li entendre? D'acord, ja ho procuraré. I et vull demanar una altra cosa. Vol que analitzi de prop l'estil diabòlic d'en Carlos, oi? Fins que no descobrim el seu secret no sabrem com enfrontar-nos-hi. I la millor manera d'analitzar-lo és veure'l des de la banqueta. Al pròxim partit ja m'hi posaré. Final del partit! Finalment els Carps han guanyat d'una sola correguda. Ara els Carps són líders, juntament amb els Giants. Quin final de Lliga més emocionant! En Carlos ha tornat a fer guanyar els Carps amb el seu estil diabòlic. Aquest equip pot ser el campió d'aquest any. Què? Com pot ser que aquesta gentussa ens hagi atrapat? Ei, Carlos, la pròxima vegada no et deixaré guanyar. Sí, senyor, ara m'agrada. Però diuen que en Carlos sempre fa cometre errors als exteriors. No, això no pot ser. Com vols que provoqui els errors dels altres? És veritat que ara cometem molts errors, però la mala ratxa passarà. Oh! I tant. Ens hem d'entrenar i ja està. Jo demostraré que només és una coincidència que ara hi hagin tants errors.
Calla. Parlar amb la boca plena fa mal educat. És igual. Què et passa, Dom? Mare, corre! Vine, que en Dom s'ha ennuegat! En Kobayakawa corre! Amb aquest crit d'en Kobayakawa hi pot haver empat al principi de la cinquena entrada i encara és a segona. I el pròxim batedor serà en Carlos. Ara ja és un costum que les aparicions d'en Carlos siguin tan espectaculars. Aquests crits no són només dels seguidors dels Carps, sinó que se senten per tot l'estadi. En aquesta ocasió, el llançador del Giant serà en Saito. Vinga, ànim, senyor Saito! L'únic que té en Carlos és molta sort i prou. En Carlos agafa el bat a la seva manera i en Saito llançarà de costat. Va, senyor Saito, que fins ara ha llançat de primera, fins i tot llança més de pressa que jo amb el tornado aspirador. No deixi córrer en Carlos! Creus que en Carlos farà servir el truc de sempre? Segurament. En Saito està a punt de fer-li el primer llançament en Carlos. Ara! L'ha tocat! És un fly curt cap a l'esquerra. No la deu haver tocat bé. Ja ho deia, va, que aquesta vegada és molt fàcil! Kobayakawa, cap a la meta, corre! És increïble, el seu entrenador li ha dit que corregués fins a la meta, i això que és un fly molt fàcil d'agafar. En Kobayakawa passa de llarg la tercera. Que arriscat! No pot ser. És impossible que l'acabi amb un fly tan curt. És meva! L'Hogan l'ha deixat caure i en Cromarty tampoc no la pot agafar. Quin error més estrany! És un malson pel Giant! En Kobayakawa, el corredor de segona, arriba a la base de home sense impediment. Un cop més, la màgia diabòlica d'en Carlos ha fet fallar els exteriors. Gràcies a en Carlos, els Carp han anotat una altra correguda. En Yamamoto ha fet ben fet de dir-li que anés a meta. Sí, devia estar segur que l'Ogata cometria l'error que ha comès. Això ens passa perquè estem de pega. No veus que no parem de fer errors? Això no és pas casualitat, Dom. Ja ho diu l'entrenador. Aquí hi ha gat amagat. La pròxima vegada que surti a llançar us demostraré que tot és coincidència. Escolta, vés en compte amb aquest Carlos. Estic segur que això té a veure amb l'estil diabòlic. Au, va. No hauria dit mai que vostè diria això. El que passa és que tots els jugadors estan obsessionats amb els errors i per això no paren de cometre'n. Tant de bo sigui veritat. La lluita pel primer lloc de la classificació encara no té un guanyador clar. Al principi de la vuitena entrada, els Carp estan guanyant per 4-3. En Suguru ha quedat eliminat abans de la tercera. En Carlos no ha mogut ni un dit per agafar aquesta pilota. Per què creu que ho ha fet? Deu haver pensat que era feina del shortstop. Jo diria que és una persona molt freda i que sempre calcula tots els seus gestos. De debò? Creu que no faria mai una cosa inútil? Atenció, que en Kitabepu es disposa a llançar. Direcció a tercera, però la tècnica d'en Carlos per agafar la pilota li ha permès aturar-lo de seguida. Una gran acció d'en Carlos. No n'hi ha per tant. El senyor Nakata també l'hauria pogut agafar. Oi que és veritat, això? Què li passa, senyor Nakata? En Carlos. Aquest noi és un rival encara més temible del que tu pensem. Mare meva, no digui això, senyor Nakata. En Cromarty no s'ha mogut per tocar aquesta bola per dins d'en Kitabepu i de moment estem a una bola i cap strike. Això és home run.
connectat una batada molt forta. És un home run que posa un empat al marcador. Quina batada! Molt bé, senyor Cromarty! El partit cada vegada és més emocionant, oi, senyor Egawa? Què li sembla que passarà a vostè? No ho sé. Potser el més probable és que en Dom surti a fer de llançador de relleu i puguem assistir a un cara a cara entre ell i en Carlos. Després de l'eliminació de l'Inoue, els Giants surten a defensar. A la 8a entrada, en Cromarty ha fet un home run que ha empatat el partit. El primer batedor del principi de la 9a entrada és en Kobayakawa. Ha connectat el primer llançament. Després del home run de l'empat, els Carps contraataquen. Tal com anuncien els crits dels espectadors, el pròxim batedor serà en Carlos. Al principi de la 9a entrada el partit està empatat. Els Carps ataquen amb un corredor a primera i cap eliminat. Ara el batedor és en Carlos. En Saito llançarà. De moment en Fujita no l'ha volgut canviar. Va, senyor Saito, tregui's del davant aquest carallot, que l'únic que té és sort. No. Encara creus que tot és casualitat i que l'estil diabòlic no hi té res a veure? Naturalment. El que passa és que aquí hi ha una epidèmia d'errors. No ha de patir més del compte. Vols dir? N'estàs convençut d'això que dius? Almenys jo no em penso donar per vençut encara. I fins ara no he fet cap hit amb el 10 llançament. M'estàs donant la culpa de l'error que vaig cometre, Dom? No hi ha de. Escolta, com més t'entestis a pensar que ell no té res a veure amb aquests errors, més t'enfonsaràs en el parany d'en Carlos. Que no ho entens, això, Dom? Ara et faré sortir a llançar. I segur que en tornaràs escaldat, com cada vegada. L'entrenador Fujita surt de la banqueta per fer un canvi de llançadors. Segurament, sí, ara sortirà en Dom Sinjo. Confio en tu. Endavant. Ei, què et passa? Va, som-hi, nois! Anem per feina! Sí! Els jugadors tornen al seu lloc i el partit continua. Com s'ho farà en Dom per atacar en Carlos? Ara ho veurà, entrenador. Com pot estar tan segur que connectarà el meu llançament màgic? Li demostraré que no n'és capaç. Play! Carlos! Fes un doble, vinga! En Yamamoto acaba de demanar a en Carlos que faci una batada doble. No creu que és una mica estrany demanar-li això a un batedor? Deu ser un ajut psicològic. Però no ho sé. Tom, no em facis cas! Deu ser una estratègia d'en Yamamoto per desanimar-te. Tranquil, que això no m'afecta. Ningú pot decidir quina batada farà. Això és una cosa que no es pot controlar. Primer llançament d'en Dom. Té aquesta. Strike! En Carlos ha deixat passar una pilota bona. Quin gran llançament! La pilota anava a 259 per hora! Què t'ha semblat, aquest, I ara en ve un altre. L'ha tocat! Va per la vora esquerra, és bona! En Kobayakawa passa per tercera. No pot ser! En Kobayakawa arriba a la meta i els Carps tornen a guanyar. En Carlos és a segona. Costa de creure, però ha estat un doble tal com li ha demanat en Yamamoto. No entenem com ha pogut fer una cosa així. Pot ser que en Carlos enviï la pilota on vulgui amb el bat? Si realment fos possible controlar tan bé les batades... Això sí que seria una revolució. Si realment fos possible, voldria dir que en Carlos és un home capaç d'arribar fins i tot més enllà de la nostra imaginació, com d'una altra galàxia. No pot ser. Per què sempre té tanta sort aquest diantre de Carlos?
No pot ser! Digui, senyor Egawa, és possible controlar les batades o descarta totalment aquesta possibilitat? Jo no diria que sigui impossible. Tal com sap, un bon llançador pot preveure amb molta precisió com serà cada llançament. Si tenim això present, hem de pensar que un batedor que controli molt bé els seus moviments ha de poder enviar la pilota on vulgui i com vulgui. Potser sí, però tal com diu ha de ser un batedor excel·lent. Deixa-ho estar, no hi pensis més. Això, no pensis més en el hit d'en Carlos. A partir d'ara no en faran ni un. Al final del partit segur que recuperarem. Això és molt fàcil de dir. En Carlos ha connectat el meu tornado aspirador i no puc amagar que això és un cop molt fort pel meu orgull. Tot i que ha anat de molt poc que no sortís a fora del camp. Sí, això és veritat. Però potser ell envia les pilotes exactament on vol. Vol dir que l'ha enviat expressament tan arran de la línia de tercera base? És impossible. Ui, no sé si ho és o no ho és. Calla, calla. El que ha passat ha passat. Hem de mirar endavant. Sí, hem de procurar que no torni a passar. Va, tothom al seu lloc! Play! No connectarà ningú més. Astrai! Ben fet! Continua així! Senyor Egawa, fixi's en Carlos, sisplau. No s'arrisca gens a obrir-se de la base. Abans ha dit que li semblava que era molt calculador. Per tant, si no s'arrisca a sortir de la base, deu considerar que és un gest inútil. Sí, deu ser per això. A més, ha de tenir en compte que en Carlos és espanyol. Per què? Espanya és el país dels toreros, tal com tothom sap. Davant d'un toro, el torero no es pot permetre de fer ni un moviment inútil. Si el torero fa un pas en fals, és home mort. El toro l'atacarà per on vegi que té un punt feble. Per això el torero només fa el que ha de fer en cada moment. Per tant, podem dir que l'estil diabòlic d'en Carlos és el resultat de la seva experiència de torero. I ara en Dom farà el tercer llançament. En Carlos s'ha escapat! No cal que s'hi mati. Vol robar home! Si vol robar home, no podrà. Quin corredor més ràpid! Ara entenem per què no s'havia molestat a obrir-se abans. No havíem vist mai que un corredor de segona robés la base de home. De fet, deu ser la primera vegada que s'aconsegueix en tota la història del beisbol. És com si amb aquesta proesa en Carlos hagués volgut deixar en ridícul en Dom. Encara més. Jo diria que en Carlos acaba de desafiar en Dom a un duel. Què? En les corrides, els toreros provoquen els toros amb una capa vermella. Jo diria que en Carlos està fent el mateix amb en Dom. Que emocionant. Hem de fer alguna cosa ràpidament. En Dom ha caigut al parany d'en Carlos i l'hem de treure d'allà. Final del partit. Des d'ara els Carps són primers de la Lliga i ho han aconseguit gràcies a en Carlos. Ostres! Va robar home, però no va connectar el meu llançament màgic. Tu has d'agafar així. No perdis l'esperit de lluita. Ara que... Què passa, senyor Ara? Si hi ha alguna cosa, m'estimo més que la digui. Dom, tu no has notat mai alguna cosa estranya quan li fas un llançament a en Carlos? Jo sí. A mi em fa mal espina. Jo diria que és qüestió de sort i prou. És veritat que l'altre dia el senyor Fujita va endevinar què passaria. Hi ha moltes coses que demostren que potser tenen raó, però em costa de creure. Jo sóc així. No m'ho creuré fins que no ho vegi amb els meus propis ulls. Ja és meva, ja és meva!
Aquesta ha canviat de direcció com les batades d'en Carlos. Però què diu ara?